Bon dia, el meu nom és Paco Rivier, veí de Cabrils. Avui és 3 de febrer de 2008 i són 2:15. Vull demanar a les autoritats que corresponguin que reparin el semàfor. Cabrils és un poble de la província del Maresme de 6.698 habitants a l'any 2007, i aquest semàfor es troba a la carretera de Cabrils amb Vilassar de Mar, a la cruïlla amb l'avinguda Sant Sebastià. En el pont de la Riera, que dona accés a l'única escola del poble, l'escola L'Olivera, que té 508 alumnes en 3 línies al curs 2007-2008. En altra de les cantonades s'està fent la nova escola del poble i està a punt d'obrir-se un carrer davant d'aquesta escola. En l'altre costat de la cruïlla, davant de l'escola, hi ha un centre comercial i molts habitatges, urbanitzacions. En el mateix costat de l'escola hi ha els barris de Santa Helena, del Mil·lenari, de Can Blanch, i un nou conjunt important d'habitatges que s'està fent darrere de la nova escola. En aquests 7 anys hem demanat a la Fundació del RAC que demanessin la reparació d'aquest semàfor i hem aconseguit que ens canviessin el senyal d'estop. Us mostrem l'estat en el que es troben alguns dels elements d'aquest semàfor, la base, el de la senyal d'estop. Aquest és un altre dels elements que no té cap llum, d'un dels semàfors de vianants, i aquest és l'estat en el que es troba la seva base. Aquí poden veure un altre dels elements de vianants, que ja no li queda cap llum tampoc. De fet, em penso que en aquests 7 anys no he vist mai el llum. I aquest és l'element més gran que tampoc funciona.